D'acord amb les fonts, Parmènides va ser l'iniciador i el filòsof més influent de l'escola d'Elea. Que sapiguem, va escriure una sola obra en forma de poema. Aquest, originalment, estava dividit en 3 parts, un proemi i 2 estrofes més. Tot i que la segona no ens ha arribat sencera. Cal esmentar que ja en el seu temps hi va haver moltes discussions sobre el significat i les implicacions del missatge de Parmènides. I aquesta polèmica avui en dia es manté. La controvèrsia és gran i supera la cabuda d'aquest vídeo. Per aquesta raó, aquí em limitaré a fer un esquema del que vindria a ser la interpretació més generalitzada. En el proemi, Parmènides ens descriu una mena de viatge imaginari. Unes eugues el condueixen per les portes del dia i de la nit cap a la presència d'una deessa. Aquesta l'acull, tot anunciant-li que un coneixement li serà revelat, i que ha de parar atenció, tant a la veritat immutable com a les opinions no vertaderes dels mortals. En què consisteixen aquestes 2 opcions? Ens ho explica dins de la primera part. Hi ha 2 camins contradictoris i excloents, la via de la veritat i la via de l'opinió. El discerniment ens dirà que el camí de la veritat és el del el que és i que és impossible que no sigui, i el de l'opinió, el que no és i que és necessari que no sigui. Tot i que Parmènides mai va parlar en aquests termes, tradicionalment s'han identificat aquests 2 camins com el de l'ésser i el del no ésser. Ens hem d'apartar del segon camí que Parmènides, en una probable al·lusió a Heràclit, defineix com el camí dels homes bicèfals, ignorants, sords i cecs que barregen els contraris. Aquesta segona via és impracticable, perquè no és factible conèixer el que no és. La mateixa lògica de l'ésser és la que regeix el pensament, i això significa que l'únic camí possible és el camí de l'ésser. I en què consisteix aquest? Parmènides ens parlarà dels seus atributs. L'ésser no pot haver nascut perquè d'on vindria? Del que no és? El que no és necessàriament no és i, conseqüentment, tampoc d'aquest en pot sortir res. Per les mateixes raons, l'ésser no pot morir. No pot ser que l'ésser deixi de ser, perquè necessàriament és. Per tant, l'ésser, el que és, ha de ser etern. Seguint arguments similars, Parmènides no accepta el canvi, l'esdevenir. Qualsevol tipus de mutació consisteix a deixar de ser alguna cosa per arribar a ser alguna altra cosa. I l'ésser no pot deixar de ser, no pot no ser. En conseqüència, el canvi és impossible. L'ésser és invariable. Per raons anàlogues, deduirà que l'ésser és immòbil. També ens dirà que és únic, tot igual i indivisible. La multiplicitat és impensable perquè aquesta implica la diferència, i la diferència també s'ha d'explicar a través del no ésser. L'ésser és únic. Així, l'ésser és etern, únic, invariable, immòbil, en definitiva, perfecte. I com que és perfecte, també ha de ser limitat, acabat, finit. Parmènides el descriu com una esfera compacta. El raonament ens ha demostrat que només existeix i pot existir l'ésser, i ho fan aquestes condicions. Aquesta lògica, però, entra en contradicció directa amb la nostra experiència diària. Les coses se'ns mostren canviants, múltiples, temporals. Com va solucionar això Parmènides? La tercera part del poema està dedicada precisament a aquesta qüestió. Segons sembla, Parmènides va defensar que totes les percepcions dels sentits són, en realitat, il·lusions, quimeres, enganys. La raó principal és que el fet que la realitat canviï, sigui múltiple, etc., implica l'existència del que no és, del no ésser. I recordem-ho, el que no és necessari que no sigui. Amb aquesta reflexió, Parmènides situa la filosofia a un nivell diferent dels plantejaments naturalistes. Allò que havia preocupat els anteriors pensadors, la physis i els seus fenòmens,
queden reduïts a ficcions i l'eix de reflexió es dirigeix cap a quelcom més abstracte, l'ésser mateix. És en aquest sentit que molts estudiosos consideren que amb Parmènides comença la metafísica, encara que el terme metafísica és molt posterior. Tot i anar contracorrent, el seu pensament va tenir un èxit rotund. Parmènides inicia una divisió que va marcar profundament el pensament grec i de retruc la tradició filosòfica occidental, la separació dels sentits de la capacitat de pensar, de la raó. I amb això hem acabat l'esquema del pensament de Parmènides.